no hi ha cap document de la història que no ho sigui també de la barbàrie. Més aviat, no hi ha cap document de la cultura que no ho sigui també de la barbàrie. És el que va dir Walter Benjamin, que és un autor que a mi m'agrada molt i que trobo que, malauradament, es va fent realitat això que va dir. He dit història perquè jo del llibre que volia parlar avui és d'un llibre que és de caire històric i casualment jo ja volia fer aquest vídeo fa un mes, però entre platges i històries doncs no he pogut i el faig ara. I és el llibre que parla de Barcelona. Val? En diu una biografia, l'ha escrit l'Enric Calpena, que és un periodista, s'ha documentat molt, i ve a ser això, una mena de biografia, si es pot dir així, de la ciutat de Barcelona. Clar, amb el que ha passat darrerament, doncs és com una mica allò, la casualitat que es fa aquí com reivindicació, no? Que hagi de parlar d'un llibre que parla de Barcelona. Per què volia parlar d'aquest llibre? Per començar, perquè volia parlar de les lectures d'estiu. Jo a l'estiu aprofito per fer lectures incòmodes en el sentit de gruixudes, però sobretot de tapa dura, perquè les trobo molt incòmodes, realment. A part d'aquest, vaig llegir, no sé si per aquí es veurà, un que es diu SPQR, de Roma, un de París, que no és tapa dura, però també era bastant gruixut, i em vaig endinsar a Barcelona. Em va agradar molt, i el recomano, no només per la gent que li agradi la història o que tingui interès en coses sobre la civilització o sobre la nostra pròpia cultura, sinó en general perquè d'una manera molt amena ens explica capítols i passatges de la història de Barcelona que jo personalment desconeixia, del perquè de moltes raons de la ciutat. Per exemple, de la cançó El gegant del Pi, doncs també ens explica d'on ve això del Terrat, que casualment el Terrat és la Rambla. Bé, és que no ho sé, estic parlant ara així una mica, no s'està entenent res, perquè és que hi ha molts capítols, moltes anècdotes que formen la història i que és molt recomanable. Jo el vaig llegir d'una tirada, però és un llibre que es pot anar llegint per moments i que jo crec que és molt útil. També ho és el de Roma, ho és el de París, tot el que vulgueu, però jo crec que aquest és molt útil per entendre'ns una miqueta, perquè tot i que parla de Barcelona, es pot extrapolar als catalans, i quan dic catalans vull dir la gent que viu i treballa a Catalunya, com deien abans, perquè Barcelona, perquè Catalunya ha estat Barcelona sobretot una ciutat assetjada, una ciutat que s'ha hagut de tancar molt en ella mateixa, i que amb tota la gent que l'ha anat formant i que ha anat venint de fora ha acabat formant una cultura pròpia i una ciutat pròpia molt diferent de les altres. Per això aquest llibre té una raó de ser molt important. És important saber el perquè de les coses, inclús de les que no ens podem imaginar un perquè. I parlant de tot això, i amb motiu de Barcelona, a mi m'agradaria saber per què som tan dolents i som tan cruels i som tan bèsties. Perquè si llegiu Barcelona veureu que la gent era molt bèstia i era molt cruel i era molt poc empàtica, ja no dic, vull dir, no ho sé, un altre nivell, però és que ho seguim vivint amb unes altres armes, en el terme ampli de la paraula, amb uns altres recursos, però la gent segueix sent molt cruel. I sí, en ment de tothom ara està els atemptats de Barcelona, però jo més que això em vull referir a això, a internet, a les xarxes socials. Suposo que a part de llegir llibres, tots també heu llegit comentaris, articles, de tot, i bàsicament el que es respira a l'ambient ara mateix és odi. Odi i ganes de barbàrie. I per tant, tot i que jo volia parlar de Barcelona, també parlo de Walter Benjamin, que tot document cultural acaba sent un document bàrbar, i a mi això em sap greu. I com que no m'agradaria formar part d'aquesta segona part de la frase, de la barbàrie, però en canvi sí de la primera, de la cultura, doncs jo seguiré recomanant llibres que crec que fomenten que ens sentim éssers culturals, que ens sentim éssers humans, amb un ADN propi i amb moltes ganes de seguir-ho tirant endavant, sigui com sigui.
Espero que aquest estiu que s'està acabant hagueu també pogut fer lectures molt enriquidores, com ha fet l'Alba, com he fet jo, i si encara no us hi heu posat, ja esteu trigant, perquè aquest s'ha de carregar. Ja ho sé que havíem de desconnectar, però jo sempre dic que la millor manera de desconnectar és connectant a tope amb una altra cosa que normalment no pots fer. Això és realment desconnectar. I no hi ha res millor que a l'estiu, que sense temps, allà quedar-se estirat al sofà amb el ventilador, amb una ampolla d'aigua ben grossa o un Häagen-Dazs i endinsar-se en un altre món que desconeixem. Moltes gràcies, recomanacions, ens veiem aviat.